Què és això? Una nota. Bon dia. Aquest és el joc de Cotopia. Proveu-lo. Bon dia, Eric i Montiel. Voleu jugar a aquest joc amb jo? Sí, anem a jugar. Fitxes i instruccions. Els jugadors s'alternen per triar un dau, jugar en el sentit de les agulles del rellotge, mou la teva fitxa pel camí de les ODS, segueix les instruccions que apareixen en cada casella. Per cada resposta correcta rebràs una moneda de l'ODS corresponent. El primer en guanyar 10 monedes diferents o 5 iguals guanya la partida. La nostra empresa tracta de crear jocs de taula de manera sostenible. Aquests tractaran sobre els ODS i què fer per millorar el nostre planeta i reduir la nostra contaminació. El joc de taula és un tauler en forma rectangular on els jugadors es mouen amb fitxes que tenen forma d'escombràries. Aquestes estan fetes de materials reciclats per reduir la contaminació de l'empresa. La nostra empresa té en compte totes les ODS, però especialment té en compte les 4, 12, 14 i 17. El joc es trata d'avançar per la tauler segons el que surti el dau. Ara has de contestar una pregunta sobre el número de la ODS en el que has caigut. L'objectiu d'aquest joc, a part de fer que la gent es diverteixi, farà que la gent aprengui més sobre la ODS. Oh, i què és això? Vaya, un joc interessant. De què tracta? Què s'anomena? De què va? S'anomena Sabat la Terra i anomena Ecotopia i les normes les tinc aquí i si les vols tens que comprar el joc que va de dins de la caixa, són 20 euros. Està molt bé de preu i és un joc molt divertit. Bueno, pues mira, m'ho duré, d'acord. Mira, justament duia 20 euros una setmana. Perfecto. Aquí tens els 20 euros. Vale. Val? Doncs tu posen dins la caixa les instruccions i el tauler i el notebook. Te va agradar molt. Servirà per jugar qualque estona Claro. amb els alumnes de segon d'FP bàsica per treballar això. Gràcies. Bueno, m'ha agradat moltíssim jugar en aquest joc. És molt bo per aprendre les ODS i d'aprendre respostes noves que no sabies gràcies a les teves idees i les respostes dels rivals. I considero que és un joc molt guai per jugar en família i educar en aquest sentit envers les ODS i l'agenda 2030. Sincerament, per lo que he jugat, trobo que és una passada de joc. Se pot jugar bastant bé i amb comoditat amb la família i per passar rato amb els amics i passar-ho bé, pues, m'apareix bastant interessant. A la meva aula treballem els objectius de desenvolupament sostenible i el joc de Cotopia ha estat una eina molt important i fantàstica per fer-ho de manera dinàmica i participativa. Els nens Estic totalment d'acord, és fantàstic!